Dictat de paraules amb J, G, TJ i TG. Vaig a fer una primera lectura del dictat i després començaré amb el dictat pròpiament dit. Júlia i Gerard són germans bessons. Ella treballa en un gimnàs i ell en una granja d'estruços. Els caps de setmana solen fer viatges amb la colla d'amics. Els agrada anar a llocs amb poca gent. L'última eixida va ser a les platges del Cap de Gata, a Almeria. Comencem amb el dictat. Júlia i Gerard són germans bessons. Punt i seguit. Són germans bessons. Punt i seguit. Són germans bessons. Punt i seguit. Ella treballa en un gimnàs. Ella treballa en un gimnàs. Ella treballa en un gimnàs. I ell en una granja d'estruços. Punt i seguit. I ell en una granja d'estruços. Punt i seguit. I ell en una granja d'estruços. Punt i seguit. Els caps de setmana solen fer viatges amb la colla d'amics. Punt i seguit. Els caps de setmana solen fer viatges amb la colla d'amics. Punt i seguit. Els caps de setmana solen fer viatges amb la colla d'amics. Punt i seguit. Els agrada anar a llocs amb poca gent. Punt i seguit. Els agrada anar a llocs amb poca gent. Punt i seguit. Els agrada anar a llocs amb poca gent. Punt i seguit. L'última eixida va ser a les platges del Cap de Gata, a Almeria. Punt i final. A les platges del Cap de Gata, a Almeria. Punt i final. A les platges del Cap de Gata, a Almeria. Punt i final. Vaig a tornar a llegir el dictat perquè pugueu corregir si vos heu deixat alguna cosa. Júlia i Gerard són germans bessons. Punt i seguit. Ella treballa en un gimnàs i ell en una granja d'estruços. Punt i seguit. Els caps de setmana solen fer viatges amb la colla d'amics. Punt i seguit. Els agrada anar a llocs amb poca gent. Punt i seguit. L'última eixida va ser a les platges del Cap de Gata, a Almeria. Punt i final.